Com que tinc molts pocs mitjans, este serà el meu vídeo de campanya. No espereu, per tant, música de fons, ni veus en off, ni canvis d'escenari, ni més text que el que apareix així en la pissarra. Jordi Dabó, candidat a cap de llista de Compromís a les Corts. Si m'he decidit a fer este pas és perquè m'il·lusiona esta època de canvis que estem vivint i perquè pense que des de bàsicament el bagatge de ser un ciutadà més puc aportar molt al grup parlamentari de Compromís i sobretot puc aportar a l'èxit electoral de Compromís en les pròximes eleccions autonòmiques. Si tu ho veus igual, em demane que confies en mi i que em votes en les primàries.